Sàpigues del cert que les figures de Rouault i de Picasso, els judicis morals i l'escenografia geomètrica són una revolta prevista i que el cel avui es disfressa. Sàpigues del cert que és tan fràgil i tènue com irreal el mateix cel de sempre. Sàpigues del cert que sovint, en aparença, el cel és abstracte, que podries nedar en els símbols blaus de tots els secrets amb la mirada, que ja res no esdevindria sinó bellesa.